En les fotografies de casaments, encara que sembla difícil ser original, hi ha autèntics artistes darrere de la càmera. És el cas de Marc Prades, un fotògraf de Rossell, al Baix Maestrat, que acaba de ser nominat en millor fotògraf internacional en els Golden Lens. Són els Oscars de les fotos de boda. El seu objectiu capta els protagonistes, però també els secundaris. Els detalls agafen importància quasi tant com els nòvios i els altars es traslladen a llocs idíl·lics. Si té emoció, sentiment i capta el moment, per a mi és el màxim. Quan Marc dispara amb la càmera, fuig de la convencionalitat i busca l'espontaneïtat. Les parelles volen eixa foto més comentada de les xarxes. Un àlbum familiar que es quedava a casa i ara gràcies a les xarxes socials estàs mostrant a tot el món les teves fotografies d'un dia tan bonic com el de la boda. Darrere la instantània perfecta, molt de treball i no parar quiet fins a aconseguir-la. Sempre intento buscar un punt de vista diferent i les altures m'agraden molt. O per en terra, sempre estic per al terra. Més de 60 imatges premiades, portada d'un Premi Planeta, el 2020 acaba de ser nominat millor fotògraf internacional de boda. Raons no en falten per a posar-se en eixe dia tan important davant del seu objectiu.